El Dia de l'Orgull Boig neix per reivindicar-nos com a persones boges contra normatives, neurodivergents i psicodiverses. Les persones que hem sigut psiquiatritzades, violentades per la nostra diversitat, posem en valor la bogeria com a experiència, una més entre aquelles que són part de la humanitat. Reivindiquem el coneixement basat en la nostra pròpia trajectòria vital i visió del món. El nostre patiment psíquic i les nostres vivències ens atorguen un saber i una veritat pròpies, que són l'expressió de biografies úniques i singulars. Aquest dia i tot l'any denunciem un sistema caduc i violent que ens vol aïllades, explotades, excloses i sense voluntat per resistir-nos. Un sistema que ens deixa sense feina, sense llar, sense futur, que ens criminalitza, que ens patologitza el nostre patiment, que ens tanca, que ens nega la capacitat jurídica i que vulnera els nostres drets. L'orgull boig es reivindica com una lluita interseccional en la qual totes aquelles minories oprimides històricament hi seran benvingudes, perquè la seva lluita és també la nostra. Volem un món més just en el qual no se'ns discrimini ni rebutgi per raó de sexe, gènere, identitat, ètnia, origen, creences, orientació sexual i tampoc per allò que es dicti un historial mèdic. Per tal de poder combatre aquells qui ens violenten, és necessari que totes anem a la una. Rebutgem la reprensió individual o col·lectiva dels malestars psicosocials i les respostes que psicopatologitzen la diversitat, amagant les opressions que ens travessen. Ens reivindiquem obertament antifeixistes. Reclamem la inclusió social, la lluita contra les opressions, la defensa dels drets i l'atenció als malestars emocionals de maneres més assertives i empàtiques, lluny dels maltractes i els estigmes quotidians, que són fonts inesgotables de patiment innecessari. Aquestes qüestions són responsabilitat col·lectiva, per tant, requereixen de la participació del conjunt de la societat. Hem de teixir vincles comunitaris, treballar per enfortir els espais de cooperació i solidaritat. Hem d'organitzar-nos en formes alternatives per travessar els moments de patiment psíquic i per fer front a l'opressió a través dels recursos compartits, el suport mutu, les cures col·lectives i les maneres de relacionar-nos que posen la vida de les persones en el centre. L'hegemonia del discurs biologicista supremacista amb teories genètiques deixa en segon pla les condicions precàries d'existència i les vulneracions de drets que són la veritable arrel dels nostres malestars. Avui en dia encara hem de patir les conseqüències d'aquest discurs que serveix d'argument i justificació per normalitzar les violències rebudes per les persones psiquiatritzades. Per tant, demanem a la Marató de TV3, enguany de salut mental, que incloguin una visió psicosocial i no exclusivament biomèdica de la salut mental. No volem participar d'aquesta mirada que ens redueix a éssers categoritzats com a inferiors. La resposta institucional al nostre patiment ens sotmet al capacitisme, al senyisme i al mentalisme, que només contempla la subjectivitat de manera parcial i no en el seu conjunt. No ho podem permetre. Portem més d'un any de pandèmia i els mitjans de comunicació van plens de notícies que alerten de l'augment constatable en xifres dels problemes d'addiccions, suïcides, angoixa, ansietat, trastorns de la conducta alimentària, autolesions o depressions. La pandèmia ha posat al descobert i a la vista de tothom, com si es tractés de reflotar un vaixell enfonsat, tota la veritat del patiment de la població, posant de manifest que l'onada paral·lela de la pandèmia és de salut mental. Des de l'orgull boig ens posicionem contra totes les formes de tractes inhumans, cruels i degradants que rebem per part de la institució psiquiàtrica. Reclamem que les administracions acompleixin el marc jurídic internacional de drets humans i els mandats de Nacions Unides. Això suposa introduir canvis legislatius per il·legalitzar i combatre els ingressos involuntaris, la medicació forçosa i la sobremedicació, les contencions mecàniques i químiques, el consentiment forçat o sota coerció, l'electroxoc disfressat de teràpia, les tuteles, curateles, la guarda de fet i totes les figures judicials de substitució de la capacitat jurídica i reemplaçar-les per un sistema de suports voluntaris a la presa de decisions. És per tot això i més que reivindiquem la participació de les persones amb diversitat psicosocial i de les nostres organitzacions en els processos legislatius, en el govern de les institucions de salut mental i en l'elaboració de les polítiques públiques que implementin experiències com el diàleg obert i el tècnic de suport mutu. Perquè no volem que se'ns tracti com a objectes d'intervenció, sinó com a subjectes de ple dret,
amb els que comptar per realitzar canvis socials i culturals profuns, que demanin de grans consensos polítics. La salut mental és política. Siguem políticament rebels i manifestem-nos contra les veritats absolutes de la societat capacitista, mentalista, patriarcal i jeràrquica. Perquè som els actors i les actrius principals sobre qui recauen les lleis que ens regeixen. Hem de ser responsables, presents i conscients dels drets i deures que tenim com a ciutadanes. Res per nosaltres sense nosaltres. I aquest dia festiu i reivindicatiu volem lluitar perquè no s'oblidin totes les persones psiquiatritzades que ja no hi són, que s'han quedat pel camí, mortes de sobremedicació, d'exclusió, de desesperança, d'indefensió, de violències psiquiàtriques i familiars o víctimes del suïcidi per aïllament o rebuig. A qui ens volen cronificades, sotmeses, indefenses, culpabilitzades, aïllades, estigmatitzades, desempoderades i assumint un rol submís de malalt o malalta, els responem amb un crit col·lectiu. Consciència d'opressió i adherència als nostres drets.